La història sempre es comporta amb els guanyadors, però també amb aquells l'esforç del qual ha estat incombustible. Esportivament parlant, el futbol sala Vilassar de Mar és un dels elegits per la glòria. L'entitat fundada pel pare de l'actual president, Jaume Palà, ha complert 25 anys i ho va celebrar el passat dissabte amb un sopar en què es va trobar passat, present i futur de l'entitat. Futbolistes, directius, entrenadors de les dues seccions masculina i femenina del Club Blanc i Vermell van ser homenatjats en aquest emotiu acte. 2 dècades i mitja al costat de l'esport amb més progressió d'Europa, com és el futbol sala. Canal Català Maresme va ser present en una trobada històrica. I és per això que ens hem fet ressò per mitjà de programes com Maresme.info i, com no, a través del nostre Maresme Esports. Per a nosaltres va parlar el president del futbol sala Vilassar de Mar i també ho va fer el regidor d'Esports de Vilassar de Mar. Estem una mica cansats de la feina que hi ha hagut, però bueno, ha anat bé esportivament. Des de les 9 del matí hem anat fent partits cada hora i quart, amb el Barça, amb la selecció catalana i amb combinats del Maresme. I bueno, ara a aquesta hora ja, que són les 9 i quart del vespre, doncs ja esportivament ja hem acabat i ja està, ara ens preparem pel sopar, que vindrà la gent, que està preparat per les 10 del vespre. Bé, sempre doncs, a l'Ajuntament valorem molt positivament que entitats com el Futbol Sala Vilassar de Mar celebrin aquests 25 anys, cosa que vol dir doncs, que porten molt de temps fent una bona tasca. Entenem que no tan sols el que compta és la vessant esportiva, sinó que porten molt de temps formant persones. La gent de Vilassar pensa que, entén que tot això suma a que Vilassar sigui un poble on es practica molt l'esport i, en definitiva, sempre és un moment de joia un dia com avui poder estar amb ells per celebrar aquests 25 anys. Bàsicament, enhorabona al Futbol Sala Vilassar de Mar i que per molts anys puguin continuar desenvolupant aquesta tasca. La jornada festiva va comptar també amb la disputa del partit de futbol sala entre el sènior i el futbol sala Corbera, del Campionat Nacional A. Un totpoderós primer equip vilassarenc que va patir per desgràcia la seva primera desfeta a casa perdent 2-5, tot i que va ser davant el líder. I és que ja ho ben diuen, les celebracions mai no són gaire propícies per als equips anfitrions. No obstant això, i malgrat la derrota, els vilassarencs, que són ara tercers, estan duent a terme una de les millors temporades de la seva notable història. Una història que continuarà escrivint tots 13 equips de competició que conformen l'estructura esportiva del futbol sala Vilassar de Mar. Sens dubte, una trajectòria que com a mínim marcarà 25 anys més de futbol sala més sofisticat.